Humanitat. El moviment internacional de la Creu Roja i de la Mitja Lluna Roja neix per prestar auxili als ferits, sense discriminació, per prevenir-ne i alleujar-ne el patiment, sempre i a tot arreu. Protegeix així la vida, la salut i el respecte a la persona, impulsant la comprensió, l'amistat, la cooperació i una pau duradora. Imparcialitat. No distingeix entre raça, religió, condició social o idees polítiques. Només socorre les persones en proporció al seu patiment i necessitats, prioritzant-ne les més urgents. Neutralitat. El moviment sempre s'absté de prendre part d'hostilitats, controvèrsies polítiques, racials, religioses i ideològiques per conservar la confiança de les parts. Universalitat. Totes les societats nacionals tenen els mateixos drets i el deure d'ajudar-se mútuament dins del moviment internacional de la Creu Roja i la Mitja Lluna Roja. Per això, té vocació universal. Unitat. A cada estat només pot haver-hi una societat nacional de la Creu Roja o de la Mitja Lluna Roja accessible a tothom i que estengui la seva acció humanitària a tot el territori. Voluntariat. És un moviment de socors voluntari i desinteressat que, amb la seva acció, dona compliment als principis fonamentals. Independència. Les societats nacionals són auxiliars dels poders públics en l'activitat humanitària i estan sotmeses a les lleis dels països on actuen. No obstant això, el moviment és independent i ha de conservar l'autonomia per actuar segons els seus principis fonamentals. Humanitat. Parcialitat. Neutralitat. Universalitat. Unitat. Voluntariat. Independència.